La setmana passada es va obrir l'exposició de dibuixos i pintures que durant l'estat d'alarma diferents veïns i veïnes de Vallirana van fer arribar a l'Ajuntament per ser publicats al Facebook municipal. La iniciativa va servir per mantenir activa la creativitat artística local i alhora mostrar els treballs de molts vallirenencs i vallirenenques. Això és una mostra per intentar motivar en el moment del confinament, el primer confinament que va haver entre març i abril, i bueno, a nivell de cultura promoure que la gent dibuixessi, que fessi algun dibuix, alguna activitat cultural, i, bueno, i la veritat és que va tenir molt d'èxit, i ara fent aquesta demostració, no?, aquesta mostra dels quadres que han fet, els dibuixos que han fet els nanos, la gent, bueno, la gent més adulta, i la veritat estem molt contents d'aquesta activitat i que també va ser una mica de motivació dintre d'aquestes 6 setmanes, no?, que van estar confinats tots a casa. Podeu consultar a continuació l'horari de la sala d'exposicions de la Masia Molí de Can Batlle.